Bueno, la labor facial. Set. Ha vingut a la classe de 5. Bueno, què ha passat aquí avui? Que ha sortit a la sala de 5. Un bolet? Una nau espacial? Sí, és una tenda. És una tenda de campanya que fa dormir a sota les estrelles. Ui, jo crec que sí. Però avui ho convertirem en una nau espacial. Sí, clar. A veure, vosaltres sou la classe de les tortugues. No, quina classe som nosaltres? Els dracs. Els dracs? Eh que sí? Ui, jo em penso que volant, volant, volant pel cel hi ha per almenys un drac ja. Jo l'he vist. No heu vist vosaltres un drac volant per les estrelles? Sí, sí. Jo a la nit, quan el sol se'n va a dormir, que surt la lluna, algunes nits molt clares he vist un drac volant. Fixeu-s'hi a partir d'ara, ja ho veureu, ja ho veureu. Perquè mireu, mireu. Nosaltres tenim... Sabeu com es diu? No, no ho sabem. Es diu Vega. Vega és el nom d'una estrella també. I ens acompanyarà en el viatge que farem avui aquí dins. Perquè ens anem aquí dins, eh? Voleu entrar? Entrem aquí dins ja? Què? Perquè aguita, aguita. Ni amb un tren, ni amb un autobús, ni amb un cotxe, ni amb un patinet, oi que no? Doncs ens hem de posar un traje d'astronauta, oi que sí, com aquell d'allà? Mira't! Amb un casco, ben protegits. I una motxilla, que duem, a la motxilla duem el berenar. Vol dir anar. Ens hem de posar un traje amics de la Terra. Ens voleu veure? I anem a passar la lluna? Perquè jo sé que a cada planeta hi ha coses molt divertides. Sí, sí, té Dani! La Terra! Què dius? Que vols entrar tu primer? Vale. Doncs ara, mira, mira, escolta, entrarà, eh? La Vega! Vega! Que xulo! Ara entres tu? Bueno. Ara entra el Dani, va. Ja feu vosaltres, eh? Que anirem a fer viatge. Sí? Ui, quin vent, eh? Enfila, enfila, dracs! Vinga, dona, no, va. Vinga, cap allà a seure. Vinga! Què hi haurà aquí dins, dracs? Tenim ganes d'entrar, eh, veig? Vinga, sorpresa, sí, ja vol dir ja. Tu deixa les sabates a fora, carinyo. Deixa les sabates a la paret, no. Deixa les sabates a la paret. No te les prendrà ningú, no pateixis. Vinga, cap a dins. Mira, ara, fantàstic. Fantàstic, mira, tio. A veure, ja estem tots? Sara, vine. Ja està tothom? Sí. Victòria, entra con Mari Carmen. Sí, carina. Bon viatge. Ara traiem nosaltres. Vine. Corre, que se'n va l'espai. Oh, però... Oh, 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 socorro, socorro, aquesta nau està caient perquè la pedra aquesta de l'espai es ha xocat. Però està caient. Oh, quina pata, para, estàs bé? No, és l'una. Però tu qui ets? L'una. Ui, diu que és un conill d'un pop d'un planeta molt petit, eh? No és la Terra, ja has sortit de la Terra. Gràcies, meloses, gràcies. Bien, yuhu. Podrem agafar el coet, que diu que està bé, i podrem continuar el nostre viatge. Mira, mira, que contenta està. Està tan contenta que li fa una abraçada de mi. Adéu, amic meu. Que veiem des d'aquí la Terra, també veiem des d'Urà. Però anem seguint. Mira que ens envia un raig. Ens envia un raig de llum. Ai, quin mareig, no? Stop! Diuen que aquest planeta està tombat com una croqueta.
Mira que ens envia un roig de llum. Cuidao, no, que us aixequeu, no us aixequeu, no. El sol d'orat, estigueu les mans al cap que no ens caigui un llamp. No em diguis, Dani, que has agafat un llamp i l'has tancat amb una bola de vidre. Què el podem tocar? No us bellugueu, mira, si toqueu amb el dit. Vindrà a saludar. A veure com ho fem. No cal que us bellugueu. Us apropa el Dani, us apropa el Dani. A Saturn hi ha tempestes molt fortes. Però estan caient meteorits. Trossos de l'asteroide. Mare meva. Caram, quants meteorits. Meteorits. Mira, a veure si anem al saltiró, va, de l'hospitalet. A veure, els braços amunt. Que anirem molt ràpid i entrarem. A veure, entrem al planeta Terra a tota velocitat amb la nau espacial de la Vega. El saltiró de l'hospitalet. A veure si ho fem bé, això. Dracs, estem entrant. Estrelles. Són estrelles? Són com estrelles de colors. Caram, quants nens hi ha ara? Quants nens n'hi ha? Mare meva! Ves cap allà. Aneu rodant, així, molt bé. Feu una rodona i aneu girant. Us heu trobat? Sí. Segur? I que us va perseguint l'ombra? Mare meva! Us va perseguir? Quants nens hi ha ara? Ui, que surt el sol, a veure. Què ha passat? S'ha il·luminat el sol. Caram! S'ha il·luminat el sol. Núria, espera't una mica, no? S'ha il·luminat el sol. Caram! A veure, però... Clar, perquè el sol es creu molt, que sí? Però mira, saps què li farem al sol? Li vaig a fer una cosa. Sí, ai, però aquest ja sí, ja n'està. Bueno, el podeu fer. El podeu fer. A veure, ens està. Mira que feu l'oixa, tu, li posem un bosc i tot. Mira. Així feu l'oixa. Què és això? Aquí ha puesto per l'Ed, per ella? Sí. Vinga. Sí. Ja m'agrada una mica cap allà. Els meteorits, què? Els proveu els meteorits tan bons? Sí. Sí? Guai. Ui! Que teniu guants aquí? No! Que hi ha guants? És el gall, però nosaltres no tenim guants! I cavalls també? Cavalls tampoc en tenim aquí. Ai, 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 que potser no estem al saltiró. Oh, oh, oh! Oh, oh, oh! A veure, a veure... Espera, espera... Hem tret els guants... Obreies i tot! Hola? Quan som? Mare meva. Em penso que ens hem equivocat. Ara una gallina que posa l'ou. Mira. Una gallina. Ostres, aquesta està molt esverada, aquesta gallina. Està posant un ou. Està, sí? Mira. Que bona cosa. No sortiu. Dos i tres. Anem al saltiró. Ens ha sortit bé la música de la Terra. Bien! Bé! Ha funcionat! A veure. Aviam, molts de sistema. Anem al saltiró. A les sabates. Com és aquesta sopa avui? Bona! És bona, de què és? De
A planetas y estrellas, ¿eh? Puja el meu coet, anem a qualsevol indret. Puja el meu coet, anem volant fins a la lluna. Puja el meu coet, tots junts viatjarem. Veurem tot l'univers, mil planetes per conèixer, fer-me amics d'extraterrestres verds. Veurem tot l'univers, mil planetes per conèixer, convidar-los tots al meu coet.